Anaven en Joan de 5B i probablement que va comptar la meva primera visita de quart. Els amics Antoni, Mònica i Jaume eren a l'escola i la seva mestra mirava un llibre d'animals marins. Això és una balena, va explicar la mestra. Sembla un peix, però és un mamífer gran, com una casa. Quan surt a respirar i treu l'aigua per nas, sembla un gran brollador. Això és un tauró, va dir en Jaume. Molts taurons són perillosos. Aquest, quan ataquen els peixos i també a l'home. Un poc gros com aquest també pot ser un perill, però també hi ha peixos petits, oi? Va preguntar en Jaume. Sí que n'hi ha, va respondre la mestra. Demà els anirem a veure de quart. A la qual hi havia peixeres de tots els grans. És una de les peixeres, va veure uns peixos molt bonics i de molts colors. Aquests tan estranys i tan petits, amb el cap que sembla el d'un cavall, són els cavallets de mar, va explicar la mestra. En una altra peixera hi havia llagostes, gambes, mol·luscs i caragols de mar. Mireu, mireu, una tortuga gegant, un peix espasa i una anguila, va explicar l'Antoni. L'anguila és com una serp, va comentar la Mònica. En un altre lloc vas veure unes grans gàbies de vidre amb rèptils, una serp boa enorme i una de més petita, amb el coll més ample que el seu cos. És una serp boa, els va explicar la mestra. La seva mossegada és una de les més perilloses. A les darreres gàbies hi havia els rèptils petits, i els gardaixos, salamandres i un camaleó que caçava mosques en la seva llengua llarguíssima. Antes de sortir de l'aquari vam anar a la instal·lació de delfins que feien cabrioles dins i fora de l'aigua. L'entrenador els donava peixos i els dofins feien grans salts per agafar-los de les mans del seu amic. I la Mònica va dir: ha estat la meva primera visita a quart. Aplaudiment.